No, de moment no he tingut cap problema legal. El que sí que he tingut i hem tingut problemes amb els amics és per jugar partides fora del casino. De fet, teníem un club en el que ens reuníem i jugaven gent que ens havíem conegut al casino, o sigui que no érem gent, no era cap suburbio ni cap tubullo, gent que ens havíem conegut allà, jugant allà. Vam dir, bueno, les partides del casino són massa cares, anem a fer partides una mica més barates, més accessibles a la butxaca de tothom, i les fèiem a un local, quedàvem a un local i jugàvem allà, i ens van tancar el local i ens vam enterar que el pòquer era totalment il·legal jugar-ho fora del casino. Els casinos tenen el monopoli i no es pot jugar ni a casa teva per mongetes, diguéssim. N'hi ha mongetes, no és camp calent, no, n'hi ha mongetes, pots jugar al pòquer perquè és un joc de casino oficialment. No, de fet, jo no conec cap problema, ningú ha tingut cap problema per treure calés. De fet, els únics problemes que estan tenint són els jugadors americans, perquè allà sí que van fer una llei que volien fer el pòquer online il·legal, i sé que havien congelat algunes comptes i tot això, però aquí és totalment legal.